Bé, bona tarda, una tarda més a les conferències mineralògiques de tardor 2018 que organitza el grup Mineralògic Català amb el suport de la Institució Catalana d'Història Natural en aquest marc immillorable i incomparable de l'Institut d'Estudis Catalans de la Casa de la Convalescència. Moltes gràcies a tots i totes per venir en una tarda de divendres d'aquesta tardor plujosa, humida i freda. Bé, avui tenim entre nosaltres a la professora i doctora Mercè Corbella Cordomí. La professora Mercè Corbella és una persona amb la que tenim un tracte molt intens i molt directe, com diré després, i la professora ella és professora de la Universitat de Bellaterra i és professora de jaciments minerals, flux de fluids i de calor i de la interacció amb aigua-roca. I ha estat també cap de la coordinació de la titulació de geologia dintre del que és la Facultat de Ciències de la UAB i actualment forma part de l'estaf tècnic del grup de recerca Mineralogia Aplicada, Geoquímica i Geomicrobiologia, un grup creat a partir de dos grups de recerca consolidats anteriors, Mineralogia Aplicada i Medi Ambient i Geoquímica de Fluids. Bé, a més, la Mercè, a part d'aquesta vessant purament universitària, també té o ha participat del programa del projecte Argó, un projecte que ha fet la Universitat Autònoma de Bellaterra a través del seu Institut de Ciències de l'Educació i que ha permès doncs la transició, diguem-ne, un suport a la transició dels alumnes de batxillerat en el seu treball de recerca, en aquesta transició que fan entre la secundària i el món universitari. I ell ha format part de tal manera que tres dels quatre premis del grup mineralògic català darrers que hem entregat, com ja sabeu, dintre dels Premis Pominer, els ha cotutoritzat ella. O sigui, és una acaparadora de premis, també, i estem orgullosos de tenir-la entre nosaltres avui, o sigui que no dic res més, gràcies per haver vingut amb nosaltres i tota vostra. Gràcies a vosaltres doncs, per tenir-me aquí. Em fa gràcia estar en aquesta sala i parlar en un lloc tan bonic. Ara sí. El que volia dir-vos, el primer de tot, és per què parlo de les guilleries. Doncs és fonamentalment perquè és un lloc que té una tradició minera important que segur que tots vosaltres coneixeu i heu estat i teniu minerals preciosos d'allà, més bonics que els que jo trobo normalment, segur. Però resulta que ara hi tenim un projecte, uns quants professors de la UAB, tenim un projecte d'aquests d'investigació del Ministeri, que per cert, des de bueno, els últims governs, és Ministeri d'Economia i Competitivitat. En fi, són projectes d'investigació que tenim aquí. I aquest projecte és actual, el tenim al present. Tenim l'Esteban Mellado, que ja està fent la tesi doctoral i que ha vingut aquí a sentir la xerrada. Però, tot i que és actual, portem un temps treballant-hi nosaltres ja i hem dirigit, o més o menys jo codirigit, alguns treballets. Alguns són treballs de fi de màster, d'altres són treballs de fi de grau, n'hi ha un parell. I entre tots, bueno, tenim una visió una mica interessant del que passa a les guilleries i sobretot amb la feina que des de fa molt temps estan fent els professors Joan Retxe i el Paco Martínez, que són petròlegs metamòrfics sobretot i també de roques ígnies. Doncs amb tota aquesta informació he intentat fer una xerrada sobre les guilleries i aquí tinc per passar. De fet, de minerals en sabeu molt més vosaltres que jo, segurament, com a mínim de trobar els més bonics o els més rars o els més petits o els més ben formats. Però nosaltres des de la universitat de vegades també ens interessa mirar minerals que ens puguin explicar històries. I per això vaig posar-li el títol a la xerrada, la història que expliquen els minerals de les guilleries. De vegades la història que expliquen és amb minerals que alguns no veiem tan bonics, però que ens poden donar molta informació a molts nivells. I les guilleries té una història minera molt llarga. Llavors, no em centraré, no he posat fotos boniques. Moltes fotos com aquesta no són meves perquè jo no sé fer fotos. Aleshores, aprofito el material de molta gent per intentar explicar, a partir d'uns quants minerals, quina és la història que ens expliquen alguns d'aquests minerals a la zona de les guilleries. I això és el que faré aquest vespre.
La zona de les Guilleries, ja ho veieu a la fotografia, no? Que és una zona que està molt coberta de vegetació i això als geòlegs ens va fatal, als biòlegs els encanta, però aquí costa molt treballar aquí, eh? D'acord que es veuen, tinc el punter, sí que es veuen alguns afloraments i algunes coses, però això d'aquí tan bonic ja no és Guilleries. Clar, aquí toca treballar en condicions una mica més dures que en altres llocs. Però bé, en total, el que us explicaré avui una mica la xerrada, el guió que faré avui, serà aquest. Primer us explicaré... Ups, perdó. Ui, això no ho havia pensat així, jo. Bueno. Primer de tot us explicaré una mica les Guilleries on estan el context de la geologia de Catalunya. Després parlaré de la història que expliquen els minerals que trobem a dintre de les roques i, per tant, parlaré de la geologia en general de les Guilleries. I després, minerals que trobem dintre de dipòsits minerals, jaciments minerals, que ens expliquen unes altres històries i, per tant, us explicaré coses d'algunes mineralitzacions, no les més boniques ni les més famoses, sinó unes altres petitetes que hem treballat. I al final intentaré posar en context tot això i explicar la història geològica, la part complicada de la història geològica de les Guilleries, amb tot el que ens han explicat els minerals, a veure la història aquesta final, no? I faré un petit resumet i ja està amb les conclusions. Ah, i us posaré un bonus track amb les conclusions. Sabem on estan les Guilleries, he agafat el mapa aquest del cartogràfic, del geològic, no? Perquè les Guilleries sabem que estan en aquesta zona d'aquí, dintre del que són les unitats geològiques de Catalunya, que no sé per què em surten així, ja ho sabem, no? Que tenim els Pirineus cap al nord, tenim la depressió central, la Conca de l'Ebre, que no és restringida a Catalunya, sinó que s'allarga cap allà a l'oest, i després tenim les carenes costaneres catalanes. També els diem les serralades costaneres catalanes, però llavors l'acrònim aquest queda molt raro i he preferit posar CCC, no? Carenes costaneres catalanes. Doncs les Guilleries estan just aquí, just al final de tot de les carenes catalanes. Si ens hi acostem una miqueta més, veiem que aquestes carenes costaneres catalanes... Ui, em passo, no controlo gaire el d'això. Ara ja us estic fent l'espoiler, ja veieu el que ve. Les carenes costaneres catalanes tenen una estructura una mica més complexa perquè estan composades per una serralada prelitoral, una depressió prelitoral també, que de fet són trossets de depressions tallats, i després la serralada litoral que aflora cap al nord, i hi ha unes quantes depressions més cap a dintre el mar, però que no les veiem i ja no les hem dibuixades. Doncs les Guilleries els trobem situats aquí dalt, en el marge, a la part superior, diguem, d'aquestes serralades. I amb un mapa estructural de l'Institut Geològic també veiem bé que les Guilleries els tenim aquí en el final de tota aquesta estructura que és les serralades costaneres catalanes. I aquí sí que tenim dibuixades les altres depressions que tenim més cap al mar. Moltes vegades parlem del massís Montseny-Guilleries com a un totú, de fet té bastanta continuïtat i de fet he vist avui, no sé si era la Wikipedia o un lloc així, que les Guilleries, la comarca de les Guilleries, de fet, s'extén cap al Montseny, però geològicament són coses diferents. Bé, jo les nomenclatures aquestes una mica ens és igual. Si agafem el mapa també de l'Institut Geològic, el mapa continu, allò que es pot fer amb el visor, doncs normalment la zona que geològicament entenem per les Guilleries és aquesta zona d'aquí, d'acord? I els granitoides aquests ja considerem moltes vegades que són els del massís del Montseny, però bueno, si a algú li agrada més que les Guilleries abarqui més, cap problema, eh? De fet, nosaltres treballem, hem treballat aquesta zona i també ens mirem tots aquests granitoides de per aquí al voltant. I ja veieu que té una diversitat de geologia interessant i d'estructures també interessants, val? Això són les Guilleries, amb mapes d'aquests basats en la cartografia de l'Hortènsia Duran, que va ser de les primeres persones que hi va estar treballant. Doncs el Paco Martínez i el Joan Retxe han anat fent mapes més acurats d'algunes zones. En general, les Guilleries pensem que estan dividides en tres blocs, el bloc d'Osó, el bloc de Susqueda i el bloc de Sant Martí, que tenen roques que ells veuen molt diferents, d'acord? O amb graus metamòrfics diferents, que de fet són blocs que estan separats per unes fractures i a més també estan desplaçats per unes altres fractures, així. D'acord? Són fractures molt més modernes ja.
Doncs això és el que són les guilleries. I si féssim un tall geològic des del nord-oest fins al sud-est, el Paco Martínez i el Joan Retxe dibuixen aquesta estructura a les guilleries, doncs amb el bloc de Sant Martí en aquesta zona nord i el bloc d'Osó en la zona sud. I a més, ells hi dibuixen, bueno, hi ha una mica de complicació que no cal que definim per aquí, veuen les roques una mica diferents perquè arriben a graus metamòrfics una mica diferents. Jo he de reconèixer que el primer cop que vaig anar a les guilleries, quan era estudiant, no sé si era segon o tercer de carrera que ens hi van portar, jo vaig veure totes les roques iguals. A mi em semblava que tot eren esquistos negres, jo ho veia tot igual. I quan ells ens feien distingir nivells de metabasites, nivells de no sé què, nivells de quarsites, jo pensava, si això tot és igual, semblen uns esquistos o unes pissarres, no sé. No en sabia gaire, tampoc arribo a distingir molt més ara, eh? Però a mi em sembla tot igual i després estudiant i mirant amb detall és quan es veu que hi ha coses molt diferents per aquí dins. He posat unes quantes fotos de les litologies representants, però fins i tot en fotografia doncs es veuen així dit a l'engròs una mena d'esquistos, no? I ja està. Doncs això són les guilleries, que sembla molt avorrit i molt lleig. Si ho posem en plan columna estratigràfica, doncs el bloc d'Osó hi definim o hi defineixen la sèrie d'Osó, després pel mig i de la sèrie de Susqueda i sembla que més amunt trobaríem la sèrie de Sant Martí Sacal. I tot això és d'edat cambriana i ordoviciana. D'acord? Pel mig, separant el bloc d'Osó i el bloc de Susqueda, afloren uns neissos, no hi ha només un bloc de neissos, hi ha diverses làmines de neissos, que tenen aquest aspecte. Els neissos sí que es diferencien una mica més bé perquè són més clarets, són més durs, no es veu una foliació pissarrosa tan evident, llavors això encara podem distingir bastant bé. Doncs bé, la sèrie d'Osó és la que té aquest aspecte, tots els esquistos estan bastant plegats, o estan aquests també d'aquí, a més, a part d'aquesta estratigrafia, no, tenim també cossos granítics que tallen tot això i que a més aquest cos granític, no sé si ho veieu, està plegat en aquí. Doncs, o sigui, la complicació doncs, és sèria. Eh? Us he posat algunes altres fotos, també ara ja de detall, aquí, de diferents minerals d'aquests que estudien els de patrologia metamòrfica, on es veu que les roques de la sèrie d'Osó arriben a graus metamòrfics elevats perquè hi arriba a haver silimanita, perquè hi ha cordierita, biotites, granats, i hi ha granats que són així. Veieu aquesta mena de cargolamenta d'aquests granats, aquesta cua? Els que ho saben estudiar, això indica doncs, que és un mineral que ha crescut durant la deformació i a més estudien les inclusions que hi ha per aquí dintre. La sèrie de Susqueda, el grau metamòrfic és una mica inferior, però també es poden fer fotografies de microscopi així de boniques, eh? Amb les biotites, i em sembla que això és una andalusita, però ara mateix no sabria dir. I després ells s'han dedicat a estudiar sobretot la sèrie més metamorfitzada del bloc d'Osó, fent estudis i càlculs i models, determinen també la trajectòria i la temperatura a la que s'ha arribat aquí. O sigui que hi ha minerals que ens poden explicar a quina temperatura s'arriba, a quina pressió s'arriba en aquestes zones. Doncs he triat algunes dades així una mica significatives, amb alguna fotografia d'aquestes tan maques, aquest quadrat d'aquí al mig, això és una secció basal de silimanita, això els hi ensenyem als nostres estudiants, perquè la silimanita normalment és molt fibrosa i són cristallets molt petitons, però de vegades creixen cristalls així. I això està inclòs en un cristall d'andalusita, aquelles andalusites que a microscopi són rosades amb el pleocrisme rosat, que aquestes sí que les sabem distingir, no? Les altres costen molt, però les que tenen el pleocrisme rosat, això dona gust. Doncs bé, tot això i els càlculs i molts més estudis que ells han fet defineixen els diferents graus metamòrfics al llarg de tota la seqüència i tota la columna. En la part d'Osó sembla que s'arriba al grau o amb les isogrades de la silimanita. En la part de Susqueda s'arriba fins a cordierita andalusita i la part de Sant Martí Sacal té menys grau metamòrfic i s'arriba a la isograda de la biotita.
D'acord? I uns càlculs, és un dels pocs càlculs que ells fan, jo no entenc del tot els diagrames aquests, però sí que entenc doncs, que en un diagrama que projectem la pressió en l'eix vertical i la temperatura a l'eix horitzontal, si ells posen totes les fases que arriben a veure, totes les associacions metamòrfiques que veuen, i posen els càlculs, mesuren les composicions, posen els càlculs d'aquestes composicions en uns programes que tenen una manera de fer, arriben a veure que la trajectòria d'escalfament de l'associació que es troba aquí en les roques aquestes d'Osó és més o menys isobàrica, com a mínim la d'algunes roques, perquè hi ha diferents associacions. Doncs hi ha algunes d'aquestes roques, que són les que ells anomenen QSP o alguna cosa així, que tenen una trajectòria més o menys isobàrica, la pressió no varia gaire, al voltant dels 500, perdó, dels 5.000 i pico bars, i en canvi és d'escalfament. Des d'uns 650 graus pot arribar fins a uns 800, una mica més de 800 graus. Això és la trajectòria d'escalfament que representen les associacions minerals que es troben aquí a les Guilleries, en la sèrie d'Osó. I després també calculen la trajectòria de refredament o de descompressió. I és molt semblant en aquest tipus de roques. Amb altres roques varia una mica les diferents associacions, però en aquestes en concret la trajectòria de refredament és molt similar i també és a pressió constant. I per això defineixen que el complex metamòrfic d'Osó és una sèrie de HTLP, que vol dir High Temperature, Low Pressure, alta temperatura, baixa pressió. O sigui que és un escalfament sense gaire pressió, sense una pressió especial, i normalment això s'atribueix a que hi ha intrusions, que hi ha cossos ignis que escalfen tot això a la pressió, a la profunditat que hagin intruït. Doncs això ells ho calculen a partir d'aquí, i és a partir de tots aquests minerals, d'aquestes associacions a les roques que vegen. Per cert, que no té escala la foto, però això deu ser de potser mig centímetre, aquest cristall, aquest és relativament gran. La qüestió és que també estudien, no en aquest cristall, però en d'altres, estudien les inclusions que hi ha dintre dels granats i han vist que algunes de les inclusions representen foses, que en diuen ells, material fos, de quan hi ha hagut un grau metamòrfic molt alt que ha arribat a fondre un material. I queden les gotetes de fos, no són aquests, però podrien ser coses així, o en forma de mineralets, perquè ja està cristal·litzat a dintre, que representen la composició del material que es va fondre en aquella zona i que va quedar atrapada mentre creixia el mineral. Doncs ells també fan aquests estudis i ara tenen una tesi doctoral de la Gisela Leoz que està treballant amb això. A més del metamorfisme, tenim deformació, ja hem vist que estan plegats, també hi ha estudis molt detallats de què és la deformació que hi ha aquí, defineixen diverses etapes de deformació, no hi entraré, el que es veu més bé normalment són les venes de quars, que en molts indrets també estan plegades, com per exemple aquí, no? I es veuen aquestes venes plegades i aquest tros estan trencats, probablement és pel plegament, podem seguir un tros més d'aquesta vena, no? Que sembla que fa així. Per tant, la deformació és molt important. A part de les estructures, les fractures grans, la deformació dúctil en aquest cas també és molt important. I amb totes les observacions que han anat fent, han arribat a deduir una mica quina és la història de la deformació i del metamorfisme en aquesta zona, a les Guilleries, sobretot han vist que això succeeix per l'edat que tenen les roques, que són devonianes, ordovicianes, que tot això és degut a l'orogènia verisca. És deformació, bàsicament, i metamorfisme durant l'orogènia verisca. Per tant, si fessin un dibuixet de lo que és la sèrie d'Osó, amb els gneissos d'Osó que hi havia per sobre, la sèrie de Susqueda, la sèrie de Sant Martí, i després materials silurians, devonians, de per sobre, doncs veurien que ja el posarien, això seria un esquetx, una simplificació, que ja tenim una mica d'intrusions en la sèrie d'Osó, en el començament de tot això, seria cap als 320 milions d'anys, que després hi hauria una etapa de plegament bastant fort associat en aquest metamorfisme d'alta temperatura, seguirien havent-hi les intrusions, veieu que es desenvolupa una altra foliació que plega a l'anterior, d'acord, que ja estava dibuixada aquí.
que això segueix treballant com a mínim fins als 305 milions d'anys. En aquesta època, a més de tot això, sembla que hi ha circulació de fluids, el material aquest fos, i fluids associats, que de moment no sabem ben bé d'on venen, doncs hi ha moviment d'aquests fluids. Per la paragènesi metamòrfica que es troba, hi ha d'haver alguns fluids que es mouen per aquí. I al final de tot, hi hauria d'haver ja un atac, una etapa d'extensió, formació de fractures normals, etapa distensiva, que fins ara o fins fa poc pensàvem que era l'extensió del final de l'orogènia verisca cap als 300 milions d'anys o 280 milions d'anys o alguna cosa així, però ara ja hi ha gent que posa en dubte això i pensen que potser les etapes o les coses que veiem deformades extensivament que potser són relacionades amb l'orogènia alpina i no ho tenim del tot clar i necessitem fer bastants més estudis encara. Magmatisme. Ja hem vist que hi havia alguns gneissos, hi havia els gneissos aquells i que hi havia algunes altres coses que intruïen. De fet, tenim un magmatisme no molt important, però sí en moltes edats diferents, i això és molt divertit. Aquí us he posat una foto en què es veu el gneiss d'Osó, tot és claret en aquesta foto, és igual, excepte el boli aquest, el gneiss d'Osó, que es veu molt bé la foliació en aquesta fotografia, veieu, el gneiss és una roca metamorfitzada, això és un ortogneiss, és un gneiss d'origen igni i que desenvolupa una foliació pel metamorfisme. Després això és tallat per una vena de quars, d'acord, que aquí no es veu molt deformada, però ja hem vist en l'altra foto que sí que estaven deformats, i tot això a la vegada és tallat per una altra roca ígnia, que són uns leucogranits. De vegades fan masses importants cap al Montseny, els leucogranits en aquesta zona apareixen com laminetes, com dics, de vegades més amples, de vegades menys, de vegades més pegmatítics i de vegades menys pegmatítics, o sigui, amb mida de cristalls molt gran, i de, bueno, molt gran no, no exagero, però centimètric sí, i de vegades molt petitens. Doncs són això, aquests leucogranits serien aquests d'aquí, d'acord? O sigui, tenim bastanta diversitat. Ja hem parlat dels ortogneissos, aquells de les guilleries, els que hem posat una foto abans, que separen, són els que separen el bloc d'Osó i el bloc de Susqueda, d'acord? Doncs moltes d'aquestes roques han estat datades i això és fantàstic. Avui dia ja podem datar moltíssimes coses. I la majoria d'aquestes roques datades ho estan amb zircó. Un altre mineral important, d'aquests que no veiem quan recollim el camp, la majoria de vegades, excepte en alguns llocs, però aquí els zircons aquests són així de petits, uns 100 micres com a molt de llarg, o 200 en alguns casos, però molt de 50 micres d'ample només, doncs moltes d'aquestes roques han estat datades amb zircons. I s'estudien els zircons, es mira tota la zonació que tenen i això va donant diferents edats. Els gneissos de les guilleries, els ortogneissos aquests, doncs donen un parell d'edats o tres, compreses totes entre els 490 i els 460 milions d'anys. Si els gneissos tenen aquestes edats, això vol dir que abans hi havia unes altres roques, òbviament, no? I que hi ha material, per tant, més antic que tot això. Després, tenim uns altres gneissos, uns altres nivells de gneissos, que en diem palítics perquè realment ho són molt, molt moscovítics, tenen molta moscovita. De fet, molta part de la sèrie d'Osó està moscovititzada també, però no entrarem en això. Podríem parlar de la moscovita, també un altre mineral interessant, però no hi entraré. Però s'han datat alguns nivells de metabasites, d'acord, de nivells que eren volcànics, de vulcanisme, només que amb el metamorfisme verís doncs es van xafar, que diem nosaltres quan parlem amb els estudiants i parlem col·loquialment, s'aixafen, donen roques metamòrfiques que costen molt de definir, per parlar així normal diem metabasites, són roques màfiques, d'acord, però que originalment eren roques volcàniques. Doncs bé, aquestes han estat datades amb 455 milions d'anys i aquests també estan intercalats en la sèrie d'Osó, en la part de baix, a la zona del grau metamòrfic. Tenim uns gneissos palítics que també tenen unes edats molt semblants, de 450 milions d'anys. Bueno, semblants, 5 milions d'anys és molt de temps, però geològicament parlant, quan ens ho mirem des del temps zero, pues, la veritat és que s'assemblen molt als 450 amb els 455. I ara, això, volia parlar una mica més, ja no me'n recordava què havia posat després, però és això el que he posat després. Altres coses que també hem datat. Dintre d'aquests gneissos palítics
hi ha monazites, això és una monazita, que està inclosa, bueno, n'hi havia de diversos tipus de monazites, algunes estan incloses dintre de granats, d'altres estan incloses dintre de la biotita, de la matriu, d'acord? I aquestes monazites, si tenen minerals, elements radiogènics, també poden ser datades amb el mètode d'urani-plom. Doncs això, alguns d'aquests gneissos tenen monazites que tenen unes envoltes d'aquestes edats, de 360, 330, 305. Els gneissos eren de 400... ja me'n recordo l'edat, 450. Doncs, a dintre, algunes monazites, algunes de les envoltes externes, tenen aquesta edat, són molt més joves i estan dintre de l'ortoneix. Això el que interpreten ells és que aquestes edats són èpoques en què hi ha hagut metamorfisme i en què hi ha hagut circulació de fluids, metasomatisme, no he acabat d'escriure la paraula, és igual, aport de fluids, fluids que aporten alguna més i fan recristal·litzar i com a mínim fan algunes d'aquestes envoltes d'aquí de la monazita. O sigui que també la monazita, aquest mineral tan petitet, fixeu-vos, això encara és més petit que el zircó d'abans, doncs ens dona una informació impressionant. Les diorites que intrueixen per aquí tenen una edat de 325 milions d'anys i per la relació que tenen, és que no he posat fotos de tot, però la relació que tenen amb les altres roques indiquen que són sintectòniques. Tenen, de fet, la mateixa edat que el metamorfisme aquest d'alta temperatura que dèiem que hi havia a la zona. Per tant, que ja concorda, no? Si tenim un metamorfisme d'alta temperatura que normalment ve donat perquè hi ha intrusions, doncs és normal que trobem algun tipus d'intrusiu que tingui aquesta edat. Després tenim encara unes quantes roques més magmàtiques d'origen igni, que em sembla que sí que n'he posat alguna foto. Bueno, tiro enrere perquè veig que aquests granits biotítics no hi he posat foto. Els granits biotítics donen edats de 305, o sigui, bastant més joves que això. D'acord? No tenen res a veure, tenen una composició bastant diferent i són bastant més joves. No 20 milions d'anys de diferència, és bastants anys. I després tenen la mateixa edat que aquests leucogranits que us he posat abans, que tallen les venes de quars, que tallen el metamorfisme, que tallen les diferents etapes deformatives. Aquests són els que fins ara dèiem que eren sinextensionals, que creiem que l'extensió era del final del verisc i potser ara hem de replantejar, hem de tornar a fer estudis i veure com aclarim tot això. Fins ara ens pensàvem que aquests leucogranits eren sinextensionals. Després d'això tenim interrogants. D'acord? Tenim, de fet, un eixam... No, m'oblido perquè havia posat la foto d'uns de leucogranits altre cop. Aquí que es veu el leucogranit plegat, per cert. D'acord? Es veu aquests piquets així, fa pinta de ser... Fa pinta. Quan diem fa pinta, als estudiants això no els agrada, no hauríem de dir. Que sembla que estiguin plegats, no? La impressió que dona és de coses plegades. Val? Doncs bé, després tenim moltíssims pòrfirs, moltíssims dics de pòrfirs en totes les guilleries. Els mapa, no he posat un mapa amb tots els dics de pòrfirs perquè és un mapa ple de ratlletes per tot arreu, a l'escala que podria posar aquí de les guilleries. I l'Hortènsia Duran, Xavier Font, molta gent que ha anat treballant a la zona, ha anat dibuixant els pòrfirs que afloren a cada moment, és igual. El cas és que hi ha molts pòrfirs que tenen una direcció predominant i a més hi ha una segona generació de pòrfirs i per això posava aquesta fotografia, que aquí es veu un pòrfir intruint a un altre. No sé, suposo que distingim bé, no? Aquest és una mica més fosc que no pas aquest, que és el mateix que aquest i el mateix que aquest d'aquí. A més, veiem una vora de refredament i en alguns llocs aquesta vora de refredament és de gra tan fi que sembla un vidre i és molt fosca. I això vol dir que quan estava intruint aquest pòrfir devia estar molt proper a la superfície, es refredava molt ràpid i això ha de ser que ja s'ha exhumat una bona part. No? Doncs bé, hi ha unes datacions fetes recentment però encara no està publicat i no he trobat a la persona que ha fet les datacions, llavors no m'ha pogut dir el número exacte, però hem intentat fer memòria del que ens havia explicat diverses vegades i creiem que és del voltant de 290 milions d'anys. 290 milions d'anys vol dir molt més jove que els leucogranits i que tot l'anterior.
si el leucogranit ja era sinextensional, això és postextensional o és també sinextensional? No ho sabem, no tenim, una mica d'idea, però vull dir que encara no ho hem aclarit. Així és com estem. I després, encara hi ha unes altres roques que no tenim datades. Aquí hi ha doble interrogant perquè no en tenim ni idea. Tenim claus, tenim relacions de camp, però no tenim la datació absoluta feta. I aquesta és la zona on està treballant l'Esteban, que són aquests lampròfirs que veieu aquí, que els lampròfirs sí que es veuen molt bé, no? Si aneu mai a la carretera del Pasteral, de l'embassament del Pasteral, cap a Susqueda, doncs es veu que enmig de pòrfirs, i em sembla que són bàsicament pòrfirs, afloren aquesta mena de dics així negres, subverticals o verticals del tot, a molt tros de la carretera. Són aquests lampròfirs famosos, unes roques ígnies una mica més rares, molt fosques, de gra molt fi, d'acord? I que veiem que tallen els pòrfirs, per tant han de ser més joves que els pòrfirs. Doncs aquí entra la tesi de l'Esteban, que l'està treballant, tot això. De moment tenim anàlisis fetes i per la composició geoquímica global, no, els diagrames aquests típics de la relació de sodi-potassi respecte a sílice, veiem que els lampròfirs de les guilleries, que són aquests punts negres, cauen en el camp dels lampròfirs o de les roques calcoalcalines. I resulta que a la Costa Brava, que són aquests punts verds, hi ha uns altres lampròfirs que tenen una composició semblant i són espessartites. La classificació de lampròfirs és una mica complicada. Doncs bé, per la composició que tenen, aquests d'aquí són quercentites i espessartites, d'acord? Són calcoalcalins. I n'hi ha uns, un dels lampròfirs d'aigua blava, que té aquesta composició també i aflora en alguns llocs. Però és que després, també a la Costa Brava, n'hi ha uns altres, hi ha altres llocs de la zona, que són composicions diferents, camptonites i bostonites, fixeu-vos per aquí, afloren aquí, són completament diferents. I de fet, no sé quin de tots aquests aflora només a 17 quilòmetres d'on hi ha aquests altres lampròfirs, estan molt a prop. Però a la Costa Brava també n'hi ha d'aquesta composició. O sigui que tenim dues composicions diferents, molt a prop una de l'altra, i no sabem les edats. Algunes d'aquestes camptonites estan datades i són d'edat cretàcica, o sigui, ara no recordo el número, al voltant d'uns 100 milions d'anys o alguna cosa així, molt més joves. I els nostres, nosaltres pensem que no poden ser tan joves, però no ho sabem segur. Posem aquí un 280 tentativament perquè s'assemblen molt en els de la Costa Brava que són anteriors en els cretàcics, d'acord? I de fet també hi ha uns altres lampròfirs al nord del Pirineu, o sigui cap a la plana d'Aquitània, a França, no gaire lluny, i aquells estan datats amb una datació, un article molt antic, amb 300 milions d'anys. Llavors, quasi que ens encaixen més aquests nostres amb unes edats al voltant d'això que no pas cretàcica, però no ho sabem. I potser d'aquí un any o dos ja ho arribem a saber i us ho podria explicar diferent, però en aquest moment no sabem. Els lampròfirs en mostra de mà són molt lletjos perquè són molt negres i no s'hi veu quasi res, però al microscopi, home, són una mica més bonics, no? El que veiem al microscopi és que estan bastant alterats, bueno, aquí es veu tot una mica fosc, però bueno, estan bastant alterats, això són fotos de microscopi amb nícols encreuats i sense encreuar, amb un polaritzador només, distingim que hi ha restes de cristalls d'urblenda, d'acord? Hi ha epidota, albita, quars, clorita, moltíssima clorita, i és perquè estan alterats. I anortites també, anortites i albites també. Hi ha, dels lampròfirs aquests, n'hi ha que estan més alterats i n'hi ha que estan menys alterats. Els que estan més alterats, aleshores, contenen més albita, contenen més clorita, contenen més epidota també. Val? I això és una foto de microscopi electrònic d'una zona perquè veieu i us cregueu bé que hi ha amfíbols aquí, d'acord? Amb les clorites, amfíbols, i amb microscopi electrònic llavors és quan trobem mineralets aquests més petits, titanites, ilmenites, hi ha zircons també, pirites, calcopirites, però tot molt petitet. Alguns es veuen, algunes pirites i calcopirites es veuen a simple vista i la resta els hem trobat amb microscopi electrònic. Tenim zircons a petit, o sigui que potser podem arribar a datar alguna cosa d'això, però de moment encara no hem fet aquesta feina.
Amb l'anàlisi de composició, a part d'analitzar els elements majors, també hem analitzat els elements menors i els elements traça i ens donen aquest tipus de diagrames. Aquí no es veuen molt bé, però són els diferents elements, d'acord? Aquests una mica més rarets. I el que veiem és que hi ha diferència entre els lampròfirs que estan més alterats i els que estan menys alterats. I es veu en diferents llocs que hi ha diferència entre lampròfirs alterats i menys alterats. Sembla que els més alterats tenen una miqueta més de sodi i sílice, curiosament, i en canvi perden potassi, rubidi i també bari, també plom i també fluor, curiosament, no? Curiosament, perquè per allà a prop hi ha mineralitzacions de barita, amb fluorita i amb galenes. No sabem si té relació o no, però de moment això és el que tenim. També tenim patrons de terres rares, perquè ens interessava veure si aquests lampròfirs contenien terres rares. A altres llocs del món els lampròfirs tenen terres rares i això és un material que està molt buscat avui en dia, perquè necessitem terres rares per fer mòbils, per fer ordinadors, per fer pantalles de moltes coses. Aleshores, un interès del projecte aquest que tenim amb el Ministeri també era veure el contingut en terres rares i la relació amb les mineralitzacions de fluorita. Per cert, també vull afegir que el fluor també és un d'aquests elements que la Unió Europea té catalogat com a mineral d'interès estratègic o mineral element crític, mineral crític. D'acord? Perquè el fluor també es necessita per molts processos industrials, no només per posar la pasta de dents i que no patim de deficiència de fluor, però es necessiten molts processos i és una de les coses que la Unió Europea doncs, no hi ha gaire. Llavors, quan un presenta un projecte i posa les paraules terres rares, fluor i coses així, o platinoides i or també, no? Però amb paraules d'aquestes això té un interès especial i és més fàcil que ens donin projectes i per això tenim el projecte de les Guilleries, en part. Però bé, les terres rares el que donen és que més o menys tenen les terres rares que tocaria i no són anòmalament més alts que altres lampròfirs, i aquí venim comparat amb altres lampròfirs. Els de les Guilleries són els d'aquestes línies negres d'aquí. Doncs bé, això són les mineralitzacions. Fins aquí hem vist la història que ens expliquen els minerals dintre de les roques i hem après molt de les roques. I després, què ens expliquen les mineralitzacions? A part de veure minerals bonics, tenen alguna cosa més? I ara us explicaré quatre coses. I nosaltres ens basem en aquest mapa que vosaltres poseu els punts a cada lloc, de vegades per trobar treballs pels nostres estudiants, venim a mirar això. D'acord? O sigui que moltes gràcies per anar completant i anar posant llocs i posant minerals que es troben a cada punt, que realment és molt útil per nosaltres també. Doncs bé, segur que vosaltres coneixeu moltes més d'aquestes mineralitzacions de les que jo conec, les mines d'Osor segurament que quasi tots ho coneixem. Doncs bé, hem anat fent treballs en algunes d'aquestes, i altra gent també n'ha fet, evidentment, i això és del que us parlaré avui. Només d'algunes que aquí he posat aquests noms, respecte a la columna estratigràfica, perquè ens tornem a situar, les mines d'Osor no les hem estudiat i no us ensenyaré res de les mines d'Osor perquè ho tenim pensat de treballar amb el projecte, però encara no ens hi hem posat, ens hem quedat amb els lampròfirs. Us ensenyaré de les mines del Camí del Clascà. Els noms aquests igual varien de lo que diu l'Ajuntament de la localitat amb el que dieu vosaltres en el mapa. Els noms no ho sé, de vegades costa molt d'aclarir-se quin és el nom bo del lloc, però bueno. Doncs us parlaré d'aquestes, del Camí del Clascà, que estan situades en aquests marbres d'aquí baix. Us parlaré de la Democràcia i Carlota. Bueno, m'he descuidat de posar Sant Julià de Llort. Aquí hi ha les mines de la zona de Sant Julià. Algunes estan també en aquests marbres d'aquí dalt. I després d'altres mineralitzacions filonianes que tallen diferents nivells, la mina Vigilada i la Llargada. He posat els noms per aquí, però exactament on estan de la sèrie no ho sé. D'acord? Les altres sí que més o menys les puc localitzar i les d'Osor també, no sé exactament què tallen de tot això. D'acord? Doncs bé, us parlaré d'aquestes una mica. Primer de tot, les mines aquestes del Camí del Clascà, que si algú les coneix, que em corregeixi si m'equivoco en alguna cosa, sobretot. Són unes mines amb què s'hi havia explotat ferro, però també hem trobat minerals de coure i zinc, que això seria el mapa de detall de la zona aquesta, és seguint el camí que va cap al Clascà. Doncs l'entrada de la mina té aquest aspecte tan lleig, no és una entrada gaire alta i la veritat és que costa una mica de trobar depenent de si hi ha més vegetació o menys.
estan dintre d'uns marbres i el que es veu a dintre és això. Es veu una massa de sulfurs d'un bon metre de gruix, algo així, que està a sobre o a dintre o reemplaçant marbres, o sigui, a baix té marbres, tenim la massa de sulfurs i per aquí trobem sulfurs amb piroxenita, granatites i coses així, o sigui, granats, piroxens i sulfurs també alguna miqueta per aquí dalt. Val? Aquests dos estudiants ja han estat treballant en l'any passat, em sembla que era, ui, potser he posat 2017 i hauria de ser 2018, bueno, tant se val. Van fer l'esquema de com era la planta de la mina, té més o menys uns 15 metres o alguna cosa així de llarg, amb unes galeries d'exploració, suposo, o alguna cosa així, no és gaire llarga. Bueno, aquí hi havia una bassa, ja no sabem què més hi ha, té un petit desnivell aquí, per això ja ha dibuixat això de la rampa. I això és una mica l'esquema d'una de les parets, no? Seria això, el marbre a la part de baix, els sulfurs, una massa de sulfur, és sulfur quasi massiu, la veritat, en aquesta zona. Aquí hi ha una zona que és de transició, després piroxenita, bàsicament, però cap a l'entrada hi ha una zona que en podríem dir granatita, la granatita és això d'aquí. Podria haver posat els noms, però no ho he fet. Això és la piroxenita, la granatita i els marbres, d'acord? Bueno, i es veu tot una mica igual, però això, no sé si distingiu unes boletes que hi ha per aquí, que són els granatets, i aquí s'hauria de veure una mica verdós, però bueno, tampoc s'hi veu gaire. Doncs té un aspecte així verdós i es veuen cristalls centimètrics en la mina, en mostra de mà, que són bonics. O sigui que ja es veu que hi ha algun mineral d'aquests. Fàcil, eh? La part de sulfurs el que conté és bàsicament pirrotina. Hi ha moltíssima pirrotina, però també hi ha calcopirita, pirita, esfalerita, també hi ha força esfalerita en algunes zones, i tot això està una mica alterat. Val? I això us he posat una altra fotografia de microscopi electrònic amb l'espectre del microscopi electrònic d'una petita galena que hi havia per aquí. O sigui, algo de galena també hi ha, però no és gaire abundant. Sí, les pirrotines de vegades estan alterades i fan aquestes morfologies tan típiques perquè la pirrotina s'altera moltíssim. Bueno, segur que ho heu vist més vegades que jo. Pues que es transforma a pirita marcassita, la marcassita també es desfà molt fàcilment, total que t'acabes quedant sense mostra, no? Les que són de pirrotines, amb el temps acabem que no tenim pirrotina, ni marcassita, ni res. Bueno, pues es veuen aquestes textures de bird eye o alguna cosa així que en diuen, d'ull d'ocell, no? Aquestes textures circulars, es veuen molt bé al microscopi també. I això serien més fotos de microscopi dels granats, o la granatita, fixeu-vos en els granats, que no són completament isòtrops, i això passa en algunes mineralitzacions, els granats no són del tot isòtrops, estan lleugerament zonats, a més, contenen cristallets de piroxè, de dambergita, i aquí tenim la dambergita ben, que es veu bé, ben crescuda, més o menys, amb cristalls de calcita també. I aquí també una altra foto de dambergites d'aquestes. Aquest és l'aspecte de la mineralització, però aquesta és bastant espectacular també quan es va al camp, en mostra de mà fins i tot ja és bonica de veure. Doncs bé, la cosa que fem sempre amb els estudiants és intentar explicar la paragènesi o descriure la paragènesi, veure les relacions entre uns minerals i uns altres, les textures, ens indiquen les relacions entre un i un altre, per veure què s'ha format primer i què s'ha format després. Hi ha alguna cosa que no em quadra, suposo que aquesta línia d'aquí hauria de ser de l'andradita i hauria d'estar més avall, val? Els granats, els piroxens, hi ha algun amfíbol també, que no ho he posat aquí, i després tots els sulfurs. El més abundant és la pirrotina, però també hi ha bastanta esfalerita, i també hi ha calcopirita i una misèria de galena. A més, tot això està alterat i es formen cristallets de guix molt bonic i alguns cristalls de melanterita també no són tan bonics, però també hi ha algun cristallet així divertit. Val? O sigui que després hi ha una alteració de tota la paragènesi de sulfurs. Doncs això és el camí del clascar. A més, la Cristina Codina, que feia el treball de fi de màster i ha de fer una mica més de feina, doncs va treballar amb les inclusions fluides a dintre dels silicats. I això nosaltres a l'Autònoma no ho havíem fet mai. Quan treballem amb les inclusions fluides, bé, suposo que és deduïble pel nom, no? Són petites gotetes que queden dintre dels minerals. Quan van creixent, els minerals que creixen perquè precipiten a partir d'un fluid o es formen a partir d'un fluid
que normalment és calent, no? Els fluids que porten metalls i coses d'interès generalment són calents, no sempre, però quasi sempre sí. Doncs si, per exemple, un granat va creixent perquè hi ha un fluid que té sílice, calci, ferro, el que tingui el granat, pot, en les cavitats, en els defectes del cristall, poden quedar atrapades gotes del fluid mineralitzant. Doncs si són prou grans i tenim un microscopi prou potent, podem veure-les amb microscopis òptics normals, les podem veure, i si afegim en aquest microscopi òptic una platina, una cosa per escalfar i refredar, podem fer uns càlculs de temperatures que ens poden donar idea de com es va formar. I això és el que és quan treballem amb inclusions fluides, doncs ho fem sovint en minerals com fluorita, dolomita, calcita, minerals d'aquest estil, i amb silicats nosaltres no ho havíem provat mai perquè no sabíem si donarien temperatures molt altes i se'ns espatllaria tot o alguna cosa així. Bé, el cas és que va fer... La Cristina va treballar, va intentar mesurar inclusions en piroxens, i aquestes són de piroxè, per això té aquest color tan verd, i també en alguns granats, en alguna andradita. I va fer les mesures que tocaven, d'acord? Que són bastant petites, aquestes inclusions, però va poder observar relativament bé el que anomenem temperatura d'homogenització, la temperatura en què tot el fluid que hi ha atrapat aquí dintre es fa una fase homogènia, perquè aquest fluid, si va quedar tapat, atrapat, o es va formar el mineral a 200, 300, 400 graus, es va formar una certa profunditat, i aquesta temperatura, quan el tenim nosaltres en mostra de mà, s'ha refredat, no? El tenim a temperatura ambient, 20, 25 graus, i el tenim a la pressió atmosfèrica, s'ha descomprimit, i per tant normalment el que li passa en aquest fluid és que té una bombolla de vapor i una fase aquosa aquí dintre. Són el que anomenem inclusions bifàsiques, i de vegades poden tenir algun cristall de sal o alguna cosa així. Al fer el canvi de temperatura, el fluid aquest se separa en dues fases. Aleshores, la manera que tenim per veure a quina temperatura com a mínim havia quedat atrapat és escalfant el cristallet on hi ha la inclusió aquesta, i anar mirant pel microscopi, anem escalfant, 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 fins que veiem que desapareix aquesta bombolla de gas. Veieu que aquí és petiteta i aquí ja no hi és. Quan desapareix del tot, vol dir que el fluid s'ha homogenitzat i que el fluid, com a mínim, havia d'estar en aquella temperatura. Això és la temperatura d'homogenització. Creiem que representa la temperatura mínima d'atrapament. I normalment fem una estadística, aquí tampoc tenim moltíssimes mesures, però no està malament, tenim com a mínim una distribució, no, més o menys gaussiana, doncs podem deduir que la temperatura d'atrapament mínima, com a mínim, era d'uns 340-350 graus. Això ens dona idea de que aquests granats, aquests piroxens, es formaven a aquesta temperatura. Potser alguns a temperatures més baixes, potser alguns a més altes, o potser alguna mesura no l'hem feta bé. Això també pot passar. D'acord? Doncs hem treballat això. També hem treballat amb els isòtops. A partir dels sulfurs podem mesurar la quantitat de sofre dels sulfurs, que és sofre 34, i la quantitat que és sofre 32, i això ens dona unes relacions isotòpiques que normalment donem en forma del que anomenem delta 34 de sofre, en tant per mil. D'acord? És igual, és una mesura que ens indica d'on pot provenir el sofre, quin origen té el sofre, i de vegades ens permet calcular també temperatures de cristal·lització si trobem dos d'aquests mineralets que han crescut junts, que estan en equilibri. Si no estan en equilibri no en podem dir res, si ho estan sí. Doncs bé, tot això són les feines que s'han fet aquí. I amb tota aquesta feina el que deduïm és que aquesta mineralització del camí del Clascar, que no en teníem ni idea d'entrada, és un skarn. Un skarn és una mineralització que normalment es forma quan hi ha una proximitat d'un granitoide, d'una intrusió d'algun tipus, no sempre, però la majoria de vegades sí, o com a mínim les que tenen sulfurs associats, en general les formen perquè hi ha un granitoide associat i hi ha un flux de sílice, com a mínim, provinent de la intrusió cap a alguna altra roca. I normalment en un skarn es formen minerals calcosilicatats, piroxens càlcics, granats càlcics, epidotes i altres minerals càlcics. I per això deduïm que això era un skarn. I molt sovint s'hi formen sulfurs, òxids i altres metalls. Per tant, creiem que això és un skarn
i també per les temperatures que ens dona, d'acord? A 300 i pico graus són temperatures més pròpies de mineralitzacions relacionades amb material igni. Això és el que tenim. Ara, el que no tenim ni idea és de amb quin granitoide, amb quina de totes les roques ígnies que hi havia a la zona això està relacionat, ni tampoc quan, no? No sabem quan es va formar això. Com que hi ha tantes intrusions, no sabem amb quina de totes elles té relació. Bé, doncs això és el que ens explica els minerals del Camí del Clascar. A la zona de Sant Julià de Llor, doncs, hem fet alguns petits estudis a unes quantes mines, Sant Julià, Carlota, Democràcia, que són encaixades en carbonats, en marbres, i després la llargada i la vigilada, que són filons. Doncs ara us explicaré què ens expliquen això. Les que estan encaixades en marbres, el que es veu és que són bossades de carbonat. Sembla que hi ha un karst, no? Això és el marbre. Doncs dintre d'aquest karst tornen a precipitar més carbonats. Val? I aquí també es veuen una mica les bossades, aquestes cavitats dintre del karst, amb què hi trobem dolomita molt sovint, i aquí tenim la foto de microscopi d'una d'aquestes dolomites, dolomites tipus saddle, que diem nosaltres. Saddle és sella de muntar en anglès, i se li diu així perquè fa aquestes cares arrodonides, que quan les veiem a mostra de mà són molt boniques les dolomites aquestes arrodonides. Doncs bé, normalment això indica que s'ha format a una certa temperatura, que la dolomita aquesta és de caràcter hidrotermal, algo així. Doncs això, vorejant aquestes cavitats és on trobem normalment aquests cristallets de la dolomita corbada. Però a més també hi ha creixement de quarsos així zonats, quarsos amb pinta o quarsos com en vulguem dir, no? Amb què es veuen molt bé les diferents bandes de creixement. Són molt bonics. I bàsicament el que hi ha doncs, són barita, galena, en aquestes d'aquí bàsicament era això, també esfalerita, calcopirita, és veritat, ja no me'n recordava. I això són fotos de microscopi amb llum reflectida, dels minerals aquests dels sulfurs que trobem associats, galena, pirita, calcopirita, i a més vam trobar sigenita, que és un sulfur de cobalt i níquel, si no m'equivoco, o sigui que a part de galenes i coses així, també hi ha algunes cosetes més rares que no hem arribat a estudiar amb molt detall. I la paragènesi d'aquesta zona, amb els sulfurs en aquesta part, tot això d'aquí són diferents tipus de carbonats i calcites i coses que va distingir l'estudiant, però que ara no entro en aquests detalls. Val? Doncs bé, totes les textures que veiem i aquesta associació i el fet de que sigui un karst ja ens indiquen un tipus de mineralització també. Però a més l'Eloi Guerrero va fer també un treball de fi de màster i li van fer el mateix. Li van fer estudiar les inclusions fluides, en aquest cas en la dolomita, i ens donava doncs, una distribució de temperatures com això, o sigui, temperatures del voltant dels 110, 120, 130 graus, més o menys. Per tant, aquestes dolomites s'han format també amb fluids calents, amb fluids hidrotermals, que diem. Va poder mesurar les temperatures de congelació, que no entrarem en detall. El cas és que amb tot això vam poder deduir que el fluid era una mica salí, no moltíssim, però que tenia salinitats més o menys entre un 6 i un 12%, que no és una barbaritat, però és un fluid doncs, com a mínim dos o tres vegades més salí que l'aigua de mar. Per tant, amb les textures i les temperatures, vam deduir que totes aquestes mines pertanyien a un grup de jaciments que anomenem MVTs, que MVT vol dir Mississippi Valley Type de jaciments, jaciments de tipus Mississippi Valley, que són això, karsts hidrotermals, o sigui, cavitats, una roca carbonàtica que s'ha dissolt, però no per un karst de l'aigua de pluja que penetra, sinó perquè hi havia un fluid calent que era capaç de dissoldre això. I normalment un fluid que pugui dissoldre carbonat i a més a la vegada precipitar carbonat a dintre és impossible i el que creiem és que hi ha una barreja de fluids. Per tant, aquesta història el que ens està explicant és que aquí hi havia com a mínim dos fluids si no és impossible de dissoldre una roca carbonàtica i que a la vegada hi precipitin més carbonats a dintre. Els carbonats tenen una cinètica molt ràpida i per tant hem deduït això. Fluids hi ha d'haver d'alguna conca, d'alguna època, hi havia uns fluids hidrotermals més o menys salins en aquí, reemplaçant aquests carbonats, provocant aquest karst, la dissolució de la roca.
Les altres mines, les que són filonets, no? Les visitada i allargada aquesta, bueno, no es veu gaire bé l'entrada a la bocamina d'una d'aquestes mines, sí que es veu bé això d'aquí, no? Filonets més o menys amples, de mida mètrica, la majoria, aquí també tindríem uns altres, una altra mostra d'aquests filonets, i una foto d'una mica més a prop en què es veu bretxa cimentada per material blanc, d'acord, amb què predominaven la barita, que és aquest mineral blanc que hi ha, i els sulfurs diversos, hi ha diferents sulfurs. En aquí no hem fet treball d'inclusions fluides, però s'ha treballat amb els isòtops de sofre dels sulfurs, esfalerita galena, calcopirita galena, quan els trobàvem de costat, podem analitzar la composició isotòpica del sofre i ens donaven temperatures de 220 i de 260 graus. Això és molt tentatiu, això és una primera prova i s'hauria de treballar més per confirmar aquestes temperatures. Són dues parelles, només tenim això, no hi ha una dada estadística molt fiable aquí. Però bé, el que sí que ens diu, perquè he posat aquesta aquí, no me'n recordo, bueno, aquí tenim les composicions isotòpiques, altre cop la delta 34 del sofre, de les mines de Sant Julià, de la zona de Sant Julià, la visitada, les de Sant Julià pròpiament i la Carlota, dels diferents mineralets, els diferents sulfurs, i també tenim les barites de la visitada i la llargada. D'acord? I això és el que tenim. La barita sempre dona una composició isotòpica de sofre molt més pesant, té molt més sofre 34 que sofre 32 que els sulfurs. Ni que s'hagin format a la vegada els sulfurs i els sulfats, el sulfat, perquè hi ha una repartició dels isòtops, sempre donaran més pesats. Els isòtops funcionen que tenen una tendència a repartir-se. Hi ha sofres que tenen un pes o una massa de 32 i altres una massa de 34. Doncs els més pesants, els 34, pesen més, els agrada més formar part de barita que no pas formar part de sulfurs. No? Una mica aquesta és la idea. D'acord? Doncs això és la distribució que tenim. Veiem que les composicions isotòpiques se solapen en aquestes i a més que són composicions isotòpiques, sobretot aquestes, semblants a les que hi ha en altres mineralitzacions, com a la mina Atrevida, per exemple, cap al Priorat, o algunes mines del Montseny, també. I també, a més, no és gaire lluny del que donen les evaporites triàsiques o les barites que trobem cimentant el Bunsenstein, els nivells de Bunsenstein, la base del triàsic o permotriàsic, doncs hi ha barites que cimenten una part d'aquells conglomerats de la base aquesta i que donen valors semblants en això també. Per tant, no és cap anomalia, això tenim filonets per tant semblants en molts llocs a Catalunya. Això és el que ens diu. I aquest és el dibuix que va fer l'Eloi, que el dia de la defensa del seu treball de fi de màster, un dibuix així molt intuïtiu, però el que ell va deduir és que teníem aquí un mar, no?, d'una conca en l'època, potser a l'època triàsica, i per això dibuixa aquí aquests nivells que indicarien gresos, conglomerats, uns nivells evaporítics, potser el Kuiper s'estava formant per aquí, no s'hauria d'haver format quan hi ha el mar a sobre, sinó quan s'evapora, però bueno, el paleozoic, unes intrusions i les cavitats, els MBTs s'estarien formant en aquesta zona i els filonets, que alguns tallen granitoides, podrien tallar diferents nivells de roques. En trobem que tallen marbres, que tallen esquistos, que tallen triàsic en diferents llocs de Catalunya, seria doncs, un model així com molt, bueno, molt representatiu, molt simple, del que seria això. Però el que està clar és que són filons hidrotermals, aquests d'aquí, semblants a molts altres que hi ha. El que no hem estudiat mai és quina similitud tenen amb els d'Osó, que estan molt a prop. Això encara és una feina que hem de fer en el projecte aquest. He posat aquí una foto d'aquestes dels forats d'Osó, suposo que tots coneixeu l'aflorament aquest allà al costat de la zona del que s'anomena el poble les mines d'Osó, les cases d'Osó, no? Amb el mapa de grau de metamorfisme d'on hi ha la zona de les mines d'Osó. Però no en diré res, ni us he posat fotos boniques ni res de les fluorites, la barita, ja sabem els minerals que surten, són els mateixos que tenim en els altres filons. No sabem quina edat tenen aquests filons, això és molt important de saber, doncs ho estudiarem. I potser més endavant us podria fer una xerrada amb molta més informació.
però també tenim una altra cosa que tenim pendent d'estudiar i és que hi ha altres indicis de que hi ha hagut èpoques en què han circulat fluids hidrotermals. Fixeu-vos que totes aquestes mineralitzacions que us he explicat, totes estan formades per fluids hidrotermals. Algunes perquè els fluids hidrotermals venen d'un granit que està molt a prop, però d'altres és un fluid que puja per fractures, no? Tot el que és filonià més o menys és una fractura, fluids que circulen per les fractures. Doncs bé, a més d'això, en algunes zones trobem el que nosaltres anomenem epicianitització, que vol dir pòrfirs o granitoides o alguna cosa així, que han canviat una mica el color i han canviat la mineralogia. Normalment es veuen rosats, jo aquí no ho veig del tot rosat, a zones en què es forma feldspat potassi, hi ha pèrdua de calci i es guanya potassi i sodi de vegades també, i a més es formen epidotes. Bueno, en els ordinadors es veu una mica més verdós això, el color aquell verd groc epidota, doncs es veu això en diferents llocs, també a la carretera del Pasteral o a baix a la riera d'Osó es veuen diferents afloraments d'això. De vegades aquestes zones epicianitizades fan com filonets o bé segueixen aquestes làmines de leucogranits així molt petites, doncs això ho trobem epicianitizat. Per tant, l'epicianitització també implica una altra circulació de fluid i posterior en els leucogranits com a mínim, no? El que no sabem és quina relació hi ha amb els lampròfirs, perquè em sembla que això d'aquí és un lampròfir, i això també ho està estudiant l'Esteban ara. Val? Per tant, tenim les mineralitzacions, aquestes ens indiquen diferents moments amb què hi ha hagut circulació de fluids. A més de tota la història que ens indiquen els minerals de les roques, les mineralitzacions ens apunten a moments de circulació de fluids per aquí les guilleries, que no sabem quan són, perquè no tenim datat cap d'aquestes mineralitzacions. Això és feina que ens queda per fer. I amb tot això, ja vaig acabant una mica, bueno, queden unes quantes diapos d'història geològica, intentava reconstruir i veure tot això que pinten a la història geològica de la zona, no? Doncs la història geològica una mica la reconstruïm perquè el nostre aflorament de les guilleries aquí a les carenes costaneres catalanes són semblants a afloraments que hi ha doncs, a una bona part de la península Ibèrica, també als Pirineus, però també a França o a altres parts del continent. D'acord, europeu i a les illes britàniques, a diferents llocs afloren molts afloraments de roques d'aquestes paleozoiques d'aquesta edat. Si reconstruïm tot això, jo no ho he fet evidentment, jo he agafat la feina que ha fet altra gent, doncs es veu que tot això s'anomena un cinturó verisc, o hi ha gent que parla de l'arco ibero-armoricano, tots aquests afloraments es pot veure que hi ha una continuïtat d'estructures en ells i descriuen aquesta mena d'arc. Val? Arc, bueno, com doble arc, que sembla que està com plegat o doblegat o alguna cosa així. Això seria un altre dibuix d'una altra gent, doncs nosaltres estem més o menys per aquí, no? Amb la península per aquí girada, i aquest és l'arc. Aquí es veu molt més bé tot aquest cinturó, el cinturó verisc, l'arc verisc, l'orogènia verisca, de diferents maneres. Doncs això resulta que es va formar perquè hi havia uns continents, un macrocontinent en aquesta època, o en l'època en què es va començar a formar tot això, que era el Gondwana, un megacontinent, i després es va trobar amb un altre megacontinent, que era el Laurentia. D'acord? I pel mig, a més, hi havia uns altres trossos de continents que eren molt petitons, la Valònia i, jo què sé, hi havia altres, la placa bàltica i diferents plaquetes per aquí al mig. Això és el que hi hauria ara, això seria la reconstrucció d'aquestes plaques. I una mica el xoc, si podem parlar de xocs, entre la megaplaca de Laurentia i la de Gondwana és el que va provocar el plegament, tots aquests afloraments de l'arc aquest. Això és la reconstrucció d'aquest arc així estirat de quan es van trobar els dos continents. Val? I aquest és el dibuixet que ho explica, el megacontinent Gondwana, i aquí dintre hi ha dibuixat les formes perquè ens fem idea d'on caiem cadascú de nosaltres. No he sabut trobar la península, jo he posat el cercle per aquí, però no estic molt segura que estigui aquí. El cas és que estem entre Gondwana i Laurentia en algun moment, això és a 280 milions d'anys, però bueno, i tenim el cinturó verisc amb diferents zones deformades al voltant d'aquests continents. Si tiréssim enrere, tindríem tot això. Això és el carbonífer, no? Doncs
abans estàvem una mica més endavant. Ui, el cercle aquest està mal posat, eh? Sí, a l'últim moment he fet la foto més petita i el cercle no l'he mogut. O sigui, no estem aquí nosaltres, sinó que estaríem per aquí, on hi ha aquest entrant de per aquí, val? Estaríem en aquesta zona. D'on venia això? Doncs d'aquests continents que estaven més separats, val? I aquí tindríem, tornant enrere cap a l'Ordovicià mig, que és quan tenim les primeres edats de les Guilleries, val? Tindríem això. Això seria el Laurentia, això seria el megacontinent Gondwana, i aquí tenim la placa aquesta armòrica i aquí tenim la Valònia. La Valònia s'enganxa amb la Laurentia i l'armòrica s'enganxa amb Gondwana i tot això es va trobant, i és el que posem. No, s'arriben aquí, a la zona on ja tenim datacions de les Guilleries, i tot això prové d'aquesta etapa. Això ho sabem per treballs de molta la gent que ha anat treballant, reconstruint tot el cicle aquest. Si féssim un tall d'aquests trossets a prop de les Guilleries, tindríem el continent de Gondwana amb la plaqueta d'armòrica, d'acord? I hi hauria una zona de subducció que provocaria tot el plegament aquest, l'escorçament de tot el terreny, amb la duplicació d'escorça continental, làmines encavalcants i tot el que és, resulta després amb les Guilleries i amb molts altres afloraments a per aquí. Si ho veiem una mica més a l'engròs i veient tot el que és la placa ibèrica, doncs tindríem un tall a escala més gran que seria així de complicat. Val? Però tampoc no cal que entri en gaires detalls amb això. Això, doncs, es poden fer reconstruccions a partir de relacionar estructures a diferents llocs on afloren els mateixos materials. I en la zona de les Guilleries en concret, el Paco Martínez, doncs, i el Reche han acabat dibuixant aquest esquema d'aquí, en què han anat posant les diferents etapes, les diferents edats. Recordeu que teníem uns sediments que estaven intruïts per materials o teníem uns zircons d'unes edats antigues, d'acord? Per tant, hem de tenir sediments panafricans i ediacarans i, evidentment, en algun lloc hi havia un pre anterior a tot això, això és proterozoic, doncs hi ha d'haver alguna cosa anterior al proterozoic, d'acord? Aquí ve el bonus track, ja us diré alguna cosa d'això. Després tenim, evidentment, els sediments cambro-ordovicians, l'ordovicià superior, que és el que aflora bastant bé per allà, intrusions de diferents èpoques també ordovicianes i, a més, com que veiem sediments a sobre, hi ha d'haver una escorça oceànica de l'oceà Reik, aquest també, d'acord, del carbonífer. Doncs això és el que devia passar, no?, durant el rifting i la formació de totes les estructures aquestes. El que no s'ha estudiat gaire en la zona de les Guilleries és si hi ha deformació alpina. No? Sabem l'orogènia alpina, clar, nosaltres la tenim molt associada al que és els Pirineus, però en el Cap de Creus es creu que hi ha estructures alpines i el que no tenim clar és si en aquí també n'hi tenim i si és que n'hi ha, quines són les estructures alpines, no en tenim ni idea. Sí que està clar que hi ha fracturació neògena, no? Els blocs separats i correguts són de falles neògenes, això sí. I crec que això és tot. Ara només resumeixo una mica algunes coses dels mineralets que hem dit. Per exemple, hem vist que els zircons ens poden donar edats perquè contenen elements radioactius i gràcies a la radioactivitat podem tornar enrere en el temps i calcular quan es van formar. Doncs hem vist que hi ha diferents roques ígnees que donen edats bastant antigues, 490 fins a 450 milions d'anys, que també tenim un magmatisme verisc, no?, de 325-305 milions d'anys i, a més, un magmatisme extensional postverisc o de finals del verisc, alguna cosa així. Com a mínim, els pòrfirs aquests d'uns 290 milions d'anys i potser els lampròfirs, no sé, molts interrogants aquí, encara no tenim ni idea. Els granats, hem vist que els granats ens poden explicar històries sobre el metamorfisme, en aquest cas metamorfisme del grau. La monazita, que està inclosa dintre dels granats, dintre d'unes altres roques, ens diu que hi ha metasomatisme verisc, que hi ha fluids que ja circulen durant el verisc en algun lloc o altre, que hi ha aport de material nou. I a més, l'escarn, això també ens ho diu, no? La nostra mineralització, els granats i les edenbergites que trobaven en l'escarn del camí del Closcà, també ens diu
que creiem que això és un hidrotermalisme verisc associat potser en alguns dels granitoides que intrueixen per aquí. Després, les mineralitzacions, la dolomita dels MBTs ens diu que hi ha també fluids calents. Segurament això és postverisc, no ho sabem segur. Això està en la sèrie d'ozó. Per tant, això té molts anys per haver-se format fins ara. No tenim ni idea si és, en veritat he posat postverisc, però m'interrogant, perquè no sabem quan es va formar això. Els filons, com el d'ozó, de Sant Julià, tots aquests, són també postveriscos, segurament sí, però no tenim acotada l'edat. Tenen relació amb els lampròfirs? Tampoc ho sabem. I no he posat el que no sabem, perquè ja serien masses coses, no? Alteració en els lampròfirs, que els hem vist alterats, també. Amb què va relacionat tot això? No tenim ni idea. Bueno, he posat només interrogants per dissimular, però ja ho dic així, no ho sabem. El bonus track ve d'alguns d'aquests zircons, bonus track és un extra que dic, i és perquè alguns d'aquests zircons, el cor, el nucli, l'inici del zircó aquest, dona unes edats de 850 milions d'anys o així. I això és pre-neoproterozoic, o sigui, això és molt antic ja. I jo sempre penso, bueno, doncs Catalunya, potser som una mica humils i diem que només té uns milers d'anys d'història, potser té milions d'anys d'història, i això és tot el que us volia dir. Gràcies. Moltes gràcies, Mercè, per la teva fantàstica conferència. Ara obrim un torn de preguntes. Sisplau, l'únic que sí que us demano és que sempre que demaneu per fer preguntes agafeu el micro perquè pugui quedar enregistrada. Gràcies. Hola. Abans quan ha parlat de les terres rares, això què són? Inclusions o mineralitzacions que ja estan fora i es poden explotar? Les que trobem aquí, no tenim mineral de terres rares. Són elements que substitueixen algun altre dintre dels amfíbols o de les clorites o de l'epidota o algo així del lampròfir o dels sulfurs, del que hi ha, no ho sabem. O sigui, no tenim un mineral de terres rares aquí a les Guilleries. D'acord? No hi ha mineralització de terres rares. Com a mi no l'hem trobada encara, si és que hi és. No, és que... En altres llocs sí que hi ha minerals amb terres rares o de terres rares, en aquí no. Perquè a mi em van parlar que a prop de Palamós hi ha uns jaciments de terres rares. Vostè els coneix? No, no els conec. Però desconec moltes coses, o sigui que això no vol dir que no hi siguin. Hola, en els sulfurs aquests del Closcà hi ha platinoids? No n'hem trobat alguna... No n'hem trobat, però no es descarta. O sigui, les fotos que us he posat és el que hem vist. Potser no hem fet prou mostreig, que segurament que no, que es podria fer més mostreig i anar buscant. Els platinoids normalment són molt petitets. Potser si agaféssim molts quilos de roca i féssim hidroseparació o alguna cosa així, els platinoids són molt pesants, potser podríem trobar alguns platinoids. Però de les mostres que nosaltres hem agafat i hem mirat pel microscopi i microscopi electrònic, perquè si no ja no els veiem, no n'hem vist. No hem trobat platinoids. Ja ens agradaria trobar aquestes coses rares, però no hem tingut sort de moment. Alguna pregunta més? Ja que hem estat parlant de la comarca de les Guilleries, jo sempre he tingut un dubte, el nom de Guilleries d'on ve. És a dir, hi ha hagut dues formes d'arribar al terme Guilleries. Un m'han dit que és geomorfològic, de la paraula guill. Guill representa els lampròfits o les inclusions plutòniques verticalitzades amb les quals protegeixen la coberta de sauló, de la descomposició de granits. Però després també em diuen que com que estem també molt a la vora, bueno, part de les Guilleries forma part de la selva, hi ha molta guilla, de guilla de la zorra. L'animal. L'animal. Sí. Llavors era per si podíeu aclarir-me o si coneixíeu alguna d'aquestes. Se m'escapa totalment. No ho he investigat mai, no en sé res. No sé si algú altre d'aquí ho sap. No, jo no.
Bueno, dintre de les transformacions que hem vist, heu vist algunes que són més dures en funció de la petrologia o de l'origen, o sigui, inclús des del punt de vista morfològic, ressaltes o diques que són clarament més d'usos o més resistents, més a l'abrasió, o sigui, algun estudi mecànic? No, que jo sàpiga, no s'ha fet estudi mecànic d'aquestes roques. Totes són molt dures, aquest és un problema. No, a l'hora de mostrejar és el problema, és res més. I crec que les elevacions que hi ha, estic pensant de quin material són les elevacions, crec que n'hi ha de diferents minerals, de diferents roques. N'hi ha algunes que són leucogranits, que el turonet és leucogranit, com les de Sant Julià, si no recordo malament, i hi ha els marbres allà, i d'altres que són d'altres coses. O sigui que no, crec que no està estudiat, o jo ara mateix no ho sé. Sí, no s'ha fet una correlació entre la gènesi, mineralogia i duresa. O sigui, que és un... Diria que no, però també se m'escapa aquest camp a mi. Jo sé més de mineralets i d'això altre ja no. Val. Sento. Teniu alguna pregunta més? No us atreviu? Bé, doncs, moltíssimes gràcies, Mercè. Un fort aplaudiment una altra vegada, si vol. Gràcies.